sortida que aquí ens sortirà. Procedim a jutjar el rei Carnestoltes, nascut fa 1000 anys, d'estat civil solter per sempre, domicili carrer del no se sap, país de la Quinta Forca. Professió, la de no fer res. Senyors advocats de la vella Quaresma, del Ministeri Fiscal, feu una acusació com cal. T'acuso Carnestoltes, rei dels Pocasoltes i que et treballes revoltes. Què fas gresca i xerinola? I es balotes tota l'escola. Proposo un càstig que t'escarmenti i les bones maneres fomenti. No! Sí, jo sóc en Carnestoltes, el rei dels Pocasoltes. Però només una setmana de moltes. Faig que les persones siguin felices i que es tornin bellugadisses. Canto, ballo i em disfresso de bisbes, monstres i alcaldesses. Menjo costelles de xoll. Bistecs de vedella, botifarra pernil i llonganissa de porcella.
exposar les raons damunt la taula. Que parli el primer testimoni de la Quaresma. Una ballarina o una dona policia.